A les 7:15 del vespre ha arribat el vaixell dels herois de Sant Mamés al port de la Savina. Ahir no pogueren repetir miracle al camp de l'Alavés. A pesar d'això, els seguidors més incondicional del Formentera han volgut rebre l'equip com es mereix. El primer a baixar ha estat el timó de l'equip, el tècnic Tito García San Juan. L'entrenador, mirant a l'afició, es feia creus que els haguessin anat a rebre. I tot seguit, un per un, han desfilat els jugadors de l'equip Pitius. El més divertit, Javi Rosa, ha afirmat amb aquest gest que el viatge, a pesar del temporal, ha anat a la perfecció. Som aquí. Els futbolistes han parlat una bona estona amb els aficionats. I per alguns, la culpa de l'eliminació és de l'àrbitre. Jugadors com Juan Antonio han consultat a la premsa el final de la seva fita històrica, mentre que d'altres, com Javi Rosa, s'abraçaven amb els seus parents. És hora de pensar en el partit de diumenge de Lliga contra l'Atlètic Balears. La Copa del Rei ja és història.